El Tribunal Suprem acaba de dir que Oriol Junqueras no té immunitat parlamentària europea. El Tribunal de la Comunitat Europea dels Drets Humans havia dit que sí, que tenia immunitat. Resulta que no es posen d'acord. El Tribunal Suprem utilitza raons per escapar del que diu el Tribunal Europeu, raons que no són de fons, sinó que són formals. És la primera vegada, jo crec, que els tribunals espanyols no creuen a peus puntetes el que diu un tribunal europeu. Ho han fet en molts altres casos, ho han fet amb terroristes de veritat. No veig que ho estiguin fent amb tothom ni amb Oriol Junqueras. També és paradògic que Oriol Junqueras, un home que s'ha presentat al judici, que ha suportat el judici, no tingui immunitat. Immunitat que paradògicament s'hi disfruten Puigdemont i els altres fugats. És una qüestió que no s'entén. Jo tampoc ho acabo d'entendre. A vegades la llei dona dificultats pràctiques per aplicar-la i perquè efectivament sigui justa i igual per tothom. En aquest vídeo, la immunitat parlamentària. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. La immunitat parlamentària no és un invent modern, és un invent que ja van fer els anglesos allà al segle XVI. El Bill of Rights de 1689, ells van inventar la immunitat parlamentària quan es van constituir els primers parlaments. De què es tractava? De que els parlamentaris poguessin fer la seva feina, poguessin complir la seva missió de representar el poble, dient el que tinguessin que dir, inclús contra la corona, inclús contra les lleis que existissin per poder canviar-les. La Revolució Francesa, després d'enderrocar els reis i constituir una república parlamentària, va fer el mateix i va desenvolupar i va començar a desenvolupar aquesta immunitat parlamentària europea. I tenim dues qüestions que hem d'intentar diferenciar: la immunitat parlamentària i la inviolabilitat parlamentària, que són dos termes que solen confondre. La inviolabilitat parlamentària, que no és del que parlem, és un dret que tenen tots els que han sigut càrrecs electes, que per l'exercici de les seves funcions no cometen cap delicte, ni per exemple d'injúries, ni per exemple contra la corona, si sostenen coses que són contràries a la llei o volen fer canvis a la llei. Són inviolables, no se'ls pot jutjar i és per sempre, per tot el que hagin fet mentre fossin parlamentaris exercint les seves funcions de parlamentari. La immunitat, en canvi, és una qüestió temporal, perquè no és un dret personal del parlamentari, sinó que el parlamentari és una persona que representa els ciutadans. I del que es tracta és que el Parlament pugui funcionar, del que es tracta és que ningú tingui que anar a judici, que ningú pugui ser detingut sense raons molt importants i raons de pes, tant de pes que l'única manera en què un parlamentari pot ser detingut en si mateix és quan és trobat en flagrant delicte. Cometent el delicte en el mateix moment pot ser detingut i és l'única de les excepcions que existeix. Això és igual, avui en dia, a tot Europa. La qüestió fonamental en aquest tema és que, seguint l'íter processal, Oriol Junqueras va ser detingut i posat en presó preventiva i jutjat. I mentre estava en presó preventiva, diu el Tribunal Europeu, és quan es va presentar a les eleccions al Parlament Europeu. I, de fet, no ha pogut ser parlamentari perquè el tribunal no el va deixar sortir, no li va aixecar les mesures cautelars de presó preventiva perquè pogués anar a prendre possessió del seu càrrec. I amb això és el que basa tota la seva sentència. D'aquí hem de partir perquè fa bastant de cas a el que havia dit l'abogat del Tribunal Europeu. Les eleccions europees són eleccions que són directes, que són lliures, que s'escull a un candidat. S'escull a un candidat d'una llista, un candidat concret. I en aquest cas va ser escollit i proclamat electe per la Junta Electoral Central Espanyola don Oriol Junqueras. D'aquesta manera,
el que faltava per complir és una formalitat. I el que diu el Tribunal Europeu és que això és una formalitat, però que està d'acord amb que un és electe i adquireix la seva immunitat en el moment en el qual resulta electe. I per què? Perquè no només es tracta de que aquest període en el qual temporalment és immune, que és des de que comença a exercir el seu càrrec fins que t'acaba el seu càrrec, sinó que també hi ha una extensió, que és des del moment en el qual ell viatja, té dret a anar al Parlament Europeu, també és immune. Té dret a passar per tots els seus països sense ser detingut per poder anar a complir quina és la seva missió. I aquesta extensió és el que fa que Oriol Junqueras tindria que haver sortit de la presó, se li tenia que haver donat el permís per poder exercir el seu comès, la seva missió, la missió que li havien encomanat els ciutadans en unes eleccions. Acaba dient el Tribunal Europeu que, esclar, tractant-se d'un cas com aquest, i ho llegeixo d'una manera literal, diu: en virtud de todo lo expuesto, el Tribunal de Justicia Gran Sala declara que el artículo 9 del protocolo número 7 sobre privilegios e inmunidades de la Unión Europea debe interpretarse en el sentido que goza de inmunidad, en virtud del párrafo segundo de dicho artículo, una persona que ha sido oficialmente proclamada electa al Parlamento Europeo cuando se encontraba en situación de prisión provisional, en un proceso penal por delitos graves, pero que no ha sido autorizada a cumplir ciertos requisitos previos previstos por el derecho interno para proclamarse ni desplazarse al Parlamento Europeo para participar en su primera sesión. Y esta inmunidad implica el levantamiento de la medida de prisión provisional impuesta, al objeto de permitir al interesado ir al Parlamento Europeo y cumplir con su misión. No obstante, si el Tribunal Nacional competente lo estima, debe mantenerse la medida de prisión provisional, pero entonces tiene que solicitar inmediatamente al Parlamento Europeo y a la mayor brevedad que suspenda la inmunidad, mediante un proceso de suplicatorio, de sol·licitud de suspensió d'aquesta immunitat. No és tan estrany. Què és el que ha dit el Tribunal Suprem? Doncs que ja no s'hi val, perquè Oriol Junqueras ja no està en presó preventiva. Oriol Junqueras ja està condemnat. És una condemna ferma. Està complint una condemna de presó. Ja no està complint una condemna preventiva. Hem de pensar que normalment els judicis i les coses es fan sobre el que passa en el moment en el que passa. El que està dient el Tribunal Europeu és que se'l tindria que haver deixat sortir. I això, el que demana el Tribunal Europeu és que es repari, amb independència que ara ja estigui complint condemna. Si no, entrem en el joc de veure qui corre més, a veure qui és més llest. I és el que està passant. Utilitzen la força superior d'una llei penal, el més gran valor que pugui tenir una llei penal front a la llei administrativa, dient que un procés penal no pot ser aturat per una qüestió de tipus administratiu ni es pot revocar una sentència o canviar, modificar una sentència per una qüestió de tipus administratiu, una qüestió de tipus no penal o menys important. Podríem discutir molt què és el més o menys important. Si un representant dels ciutadans pot anar al Parlament Europeu és més important que compleixi presó, tenint en compte que la immunitat és una qüestió temporal. És una qüestió temporal que el que li permetria en si mateix és anar al Parlament, complir amb la seva missió per la qual ha estat electe i després complir la seva pena de presó, sempre i quan no estés prescrita en el moment en el qual deixés de ser diputat electe. I està clar que per un període de 5 anys no prescriuria la seva pena. Es podria executar, només es tractaria de buscar la manera de suspendre-la i assegurar que pogués tornar a la presó un cop s'acabés la seva immunitat, que és temporal. També aquí ens hem de fer una reflexió. Quina és la gran injustícia? Junqueras, que ha anat al judici, s'ha presentat voluntàriament a la justícia i ha estat a la presó, no té immunitat. En canvi, els exiliats que no han afrontat el judici sí la tenen. Sí la tenen perquè no estan ni tan sols en presó preventiva
i tenen aquesta immunitat almenys per al període que els hi duri el seu càrrec. Potser hauríem de fer cas a algun dels meus comentaristes que tinc al canal en castellà, Robi, que diu que potser valdria més, en lloc de posar-los a la presó, contractar-los perquè donguessin classes als polítics espanyols. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li la campaneta, dóna-li el like i posa els teus comentaris. Segur que poden enriquir les reflexions de tothom i nosaltres intentarem contestar-los el més aviat possible.